les biblioteques hauran de pagar un cànon per drets d'autor. Així ho estableix un nou reial decret. Per cada préstec, l'equipament haurà de pagar 0,004 euros. Per cada usuari que faci ús del servei de préstec, 5 cèntims i 16 cèntims per obra comprada. Fent càlcul sobre les dades de la Biblioteca de Cardedeu durant l'any 2013, aquest cànon equivaldria entre 750 i 800 euros, una despesa a la que hauria de fer front l'Ajuntament. La nova normativa ha arribat de forma inesperada a les biblioteques de Catalunya, que reivindiquen també el seu paper com a promotors de la lectura i difusors dels autors. Tal com estem, que sembla que tot s'ha d'anar privatitzant mica en mica, i que tenim també una opinió en quant a les societats generals d'autors que hi han repartides no massa favorable, tot plegat fa que generi una certa disconformitat amb tot això. No estem en contra d'haver de pagar drets d'autor, però veiem que tampoc no ha estat una cosa discutida amb les parts afectades. Ja el 2006 es va obrir aquest debat, quan la Unió Europea el va posar sobre la taula perquè cada país redactés la seva pròpia llei. Fins ara, però, no s'havia arribat a cap acord, i l'acord ha arribat per sorpresa sense el consens amb les biblioteques.